Pasó per davant, no dic veure. Vamos a pensar las cosas así. Creo que seu dient de s'ha quedat gravat, Ai, és veritat. Ara quan puja la xiqueta tens els culs a l'aire. Sí, agarro rapa. No el de Noé. Graba esto. Ai, puja per la seva part. Nosaltres som els boiers. Ai! A veure, tot de l'oient.